amb el suport del Departament de la Presidència de la Generalitat de Catalunya. Llavors, com que teníem la casa, doncs ja érem aquí sempre. De tots els anys que ni me'n recordo, els anys que fa. Teniu la casa aquí al costat? Sí, bueno, teníem la casa, aquí teníem el bestiar. Molt bé. I havíeu vist mai tanta gent com avui? Sí, més. El dia que van venir gegants és l'any poder que n'hi havia més. Bon dia i benvinguts a celebrar la festa de la Mare Déu del Carme aquí, en aquesta plaça de la Capella de Periques. En els goig que tenim de la Mare Déu del Carme, diu, Porreig, us feu alcaldessa a la vora del riu de Llobregat. Ves per on? Ara resulta que tindrem dues alcaldesses, la Mare Déu del Carme i l'alcaldessa del poble, l'Eva Serra. Suposo que es faran una competència, però esperem que es facin una competència sana, perquè una manarà una cosa i l'altra manarà una altra. Senyor, tingueu pietat. Que Déu misericordiós sapia a nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. En el dia de la festa, en el diumenge, els cristians lluem el nostre Déu amb aquest càntic. Glòria a Déu a dalt del cel, i a la terra, pau als homes que estima el Senyor. Vindré per residir dintre teu, diu l'oracle del Senyor. Aquell dia, moltes nacions s'uniran al Senyor, formaran part del seu poble i residiran dintre teu. El seu servent, com ho havia promès als nostres pares, s'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. En aquell temps, mentre Jesús s'adreçava a la gent, la seva mare i els seus germans, que eren fora, volien parlar amb ell. Abans de que surti el sol i ens comenci a calentar el cap, sobretot amb aquest ja el tenim una mica descafurat, doncs unes quantes paraules sobre la Mare de Déu. Només
voldria dir dues coses importants sobre Maria, que aniria bé, aquells que vulguin, naturalment, aquí hi ha la llibertat de sempre, que aniria bé que cadascú se l'emportés a casa, són aquestes dues coses. Maria era una noia alegre i decidida. Un sant trist és un trissant. Per tant, per un sant ha de ser una mica alegre i malgrat... Em recordeu, és una mica, eh? Llavors, doncs, va passar i veu que hi ha uns quantes senyores van veure el casament en aquells temps. No durava un dia i una nit fins l'endemà com ara, sinó que durava 8 dies. Malament, sinó que el que vol que la gent facin festa i estiguin alegres i ballin. Que és el que deia el ballarín. Sant ballarín deia, el primer miracle que Jesús va fer no va ser per curar cap malalt, va ser perquè la gent s'emborratxessin. Perquè això anava ben bé i tants dies de veure-li que d'això. Doncs Maria era una noia, una dona alegre. Però ella decidida. I segurament que, això no diu l'Evangeli, però segurament que Sant Josep la va anar a acompanyar. Per què? Perquè s'estimaven, eren nuvis. Matí cap al llevant, quan neix el dia, les campanes van dient Ave Maria, alabat sigui sempre el nom teu, Santa Maria, Mare de Déu. Sol venal i esplendorós, alois del dia, les campanes es van dient Ave Maria, alabat sia sempre el nom teu, Santa Maria, Mare de Déu. Aquí us tinc més a mà. Yeah.